The Spirit és una altra de les grans estrenes cinematogràfiques que se'ns presenten aquest Nadal. El creador de Sin City 300, Frank Miller, torna a posar-se darrere de la càmera per portar-nos l'adaptació de la novel·la gràfica de Will Eisner, un dels grans historietistes nord-americans que es va fer famós pel seu personatge de The Spirit i per ser el primer autor de còmic en utilitzar el format de novel·la gràfica. And you mean every word you say. The Spirit era originalment la història d'un detectiu emmascarat, un heroi sense superpoders que protegeix del crim als habitants de la ciutat imaginària de Central City. The Spirit va cridar l'atenció de la crítica pels seus enquadraments inusuals, quasi cinematogràfics, pels seus efectes de llums i ombres i per les seves innovadores tècniques narratives. The Spirit va començar abans de la Segona Guerra Mundial i va acabar el 1952 de la mà d'Eisner, tot i que durant uns anys va quedar al marge ja que va ser mobilitzat per la guerra. Eisner, a més d'historietista, va ensenyar tècniques del còmic a l'Escola d'Arts Visuals de Nova York i va escriure dues obres fonamentals sobre la creació historietística, el còmic i l'art seqüencial i la narració gràfica. Mort el 2005, Eisner va deixar un gran llegat pel món del còmic i els premis Will Eisner de la historieta, que se celebren des de 1988 a San Diego i són un dels més destacats del gènere. Acció, noies sexis i guerreres com l'Eva Mendes o l'Scarlett Johansson i un molt dolent, Samuel L. Jackson, són els protagonistes de The Spirit, que ha intentat captar de les mans de Frank Miller l'univers que Will Eisner dibuixava. The Spirit s'estrena el dia de Nadal. That's what the woman asked me. Am I some sort of ghost? I still move. I still breathe. I'm still alive. My city. I cannot deny her. The bad guys are winning. Right now, we got our hands full. My city screams. You're a miss. 3 bullets. Straight through me. Last night you were 20 minutes from the morgue, and now look at you. She's my lover. You have to do something about the spirit. Our profits are down 20%. Spirit thinks he can't stay hurt. I'm getting El Spirito dead while I still can. Something's going down here. Could be big. Octopus big. I'm the octopus. I got 8 of everything. You're not making this easy. Brought in a specialist. Someone to seal the deal. She got a thing for the bling. Sans serif. So you want me to be your girl? There probably isn't a law in the books that you wouldn't break. Do I look like a good girl? Somebody get me a tie, and it sure as hell better be red. We are locked and loaded. Is every damn woman in this damn hellhole out of her damn mind? No, sir. You're just equipped. I'm gonna kill you all kinds dead. I'm on my way. I want it all. Even the raindrops won't fall in my way. La Caterina Cortés és una mallorquina que des del seu blog ens fa partíceps de les seves troballes literàries. Fa uns dies ens comentava el llibre Coses que passen a Barcelona quan tens 30 anys, de la també mallorquina Llúcia Ramis. Aquesta primera novel·la de la periodista mallorquina afincada a Barcelona des de fa uns anys, Llúcia Ramis, va causar sensació durant el darrer Sant Jordi.
Amb un aire fresc i desenfadat, Llúcia tracta amb ironia la situació i la problemàtica dels joves de 30 anys. Segons ella, considera els de la seva generació fills de la transició els que ens ho han donat tot i, per tant, no sabem elegir. D'aquí que ho agafem tot. Com burgesos low cost, portem roba de marca encara que sigui H&M i viatgem a l'Índia amb vols barats. Tenim moltes aspiracions. Filosòficament els defineix neoliberals i encara que no votaríem al PP, tenim tendència al capitalisme. Un conjunt de personatges, alguns potser massa estereotipats, però no per això menys reals. Ens presenten un ventall de situacions com la por a créixer, a adquirir responsabilitats, a equivocar-se, a no poder aconseguir tots els objectius que un desitja, el tema dels contractes temporals laborals, els elevats preus dels lloguers i les hipoteques, els fills, l'amor, l'amistat, la pressió social. Com a escenari de la història cal destacar Barcelona, una ciutat exigent, baix el punt de vista de Ramis. Coses que et passen a Barcelona quan tens 30 anys és un llibre divertit que farà passar una bona estona al lector, més encara si aquest es troba en la trentena. Peter Cataneo va sorprendre el món amb una estupenda òpera prima anomenada Full Monty, basada en un guió enginyós i captivador de Simon Bioffi. Full Monty explicava la història d'uns obrers del metall a l'atur que només troben una manera d'aconseguir guanyar diners, fent de strippers. El problema començava en què, abans d'ensenyar les seves coses, havien d'amagar-ne d'altres, com la timidesa o el propi orgull. D'aquesta manera, combinant una simpàtica comèdia amb un drama força amarg, Full Monty va resultar un èxit de taquilla a nivell mundial, que no només va aconseguir arribar a la final dels Oscars, amb 4 nominacions, incloent-hi la de millor pel·lícula, sinó també l'unànim favor de la crítica i del públic. No sabem si per allò de la crisi o per recordar petites joies del cinema actual que l'Auditori Caixa Tarragona n'ha programat la seva projecció pel proper dimarts 9 de desembre.